El cuidado de la boca debe iniciarse con el propio nacimiento del bebé, limpiando con una gasa sus encías y más adelante con un cepillo para bebés. Después serán ellos los que con la supervisión de un adulto cepillen sus dientes. Es muy importante que adquieran buenos hábitos desde bien pequeños. Por eso recomendamos visitar al odontopediatra para proteger su salud oral a partir del primer año de vida. La web i l'app Blipoint han organitzat un concurs fotogràfic amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Nosaltres vam creure que era molt, molt interessant i, per tant, l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca col·labora en aquest concurs fotogràfic que consisteix doncs, en fer unes fotografies sobre un tema que doncs, també ens interessa, que és el comerç de proximitat, el comerç local. Blipoint té en l'actualitat prop de 100.000 usuaris i el concurs és obert a tot el comerç de proximitat, no tan sols de Sant Andreu. És per això que des de la Regidoria de Cultura fan una crida a la participació local. Aquest concurs està obert absolutament a tothom. Absolutament a tothom. I nosaltres des d'aquí el que fem és demanar i comunicar als fotògrafs de Sant Andreu de la Barca, siguin professionals o no, als amants de la fotografia en general, que aquest concurs està obert, que aquest concurs comporta la col·laboració de l'Ajuntament, que acabarà en una exposició i que, a més, el que volem és que participin. Les fotografies finalistes i guanyadores seran exposades al Teatre Núria Espert. I que hem fet coincidir amb la festa de primavera, que organitza la Regidoria de Promoció Econòmica i Comerç de Sant Andreu de la Barca, i per tant era una nova activitat a afegir doncs, ja a les múltiples que organitzen els companys de promoció econòmica. També amb una selecció de les millors fotografies del comerç local de la nostra ciutat. Hi haurà una selecció, tant de bo hi hagi moltíssimes. Els premis, descrits a la web de Blipoint, estan patrocinats per una coneguda marca fotogràfica. Hi haurà un sistema de votació popular, i les obres que més vots populars hagin tingut seran les que seran doncs base pel que el jurat triï les guanyadores. Els que desitgin participar ho poden fer a través de l'app de Blipoint fins al proper 30 d'abril.